Com a quantes jugades s'ha d'aprendre un jugador professional? Això és una cosa que no... Bona, És bona. O sigui, ja sé que segurament hi ha variants i coses, però el libreto d'un... Un pivot. Sí. Jo crec que condiciona molt el joc interior que tinguis. Ah, sí, eh? Sí. Si depèn del joc interior, la quantitat de jugades que t'hagis de prendre. Jo crec que el joc interior a vegades els hi costa més retindre... Bueno, clar, és que estem parlant de gent amb gegnetisme. Hi ha molta altura. Vale, és que no ho havia entès i té bastant guany. És a dir, tu el que m'estàs dient és... Els bases ho entenen tot. Els bases estan allà perquè si no fossin llestos no hi serien. En canvi, si fas 2,15 metres, pot ser Ets molt probablement retardat. un autèntic sabatot que segurament buscaran la manera de que tu sobrevisquis. Jo crec que si tens jugadors interiors intel·ligents, pots tindre un llibret de sistemes ampli. Vale. O sigui, el que marca la quantitat de jugades és la Molt capacitat interessant. memorística dels jugadors que fan més de Bona metres, 2 aquesta. metres 10. Gerard és bona. Crec que sí. I aquesta és